Tarragona. El Ferran Civit, que veieu que tenim aquí una cadira buida, està arribant, fa 10 minuts, un quart, estava entrant a Reus, per tant deu estar al caure, però en tot cas anirem arrencant i quan arribi doncs s'hi sumarà. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut, també al Jordi i a l'Hortència doncs per haver estat còmplices i haver-se sumat a aquesta tarda de debat, tertúlia distesa que volem tenir. Explicar-vos primer una mica què és això de Crític, val? Perquè potser molts no ho coneixeu, no? I està bé doncs, sempre a colar una mica la falca publicitària. Crític som un mitjà de comunicació que vam néixer ara farà gairebé 2 anys, que impulsem una cooperativa de periodistes amb l'únic objectiu de poder fer un periodisme doncs, diferent al dels grans mitjans de comunicació. Nosaltres estem especialitzats o volem estar especialitzats en periodisme d'investigació, que és una cosa que és complicada, llarga i cara de fer i que la majoria de mitjans de comunicació no fan, amb la qual cosa doncs, nosaltres centrem els nostres esforços en això. Volem fer un periodisme que s'allunyi de lo més instantani, que s'allunyi del periodisme de tuits, que en diem nosaltres, no? Perquè sabeu que últimament les notícies es fan a base de tuits, no? Llavors això pensem que empobreix una mica, no? I l'objectiu doncs, és treballar un periodisme doncs, més en profunditat. Tenim una versió digital que és el crític.cat, que on publiquem de forma periòdica reportatges, entrevistes, tota mena de continguts. I també tenim un cop l'any, perquè som tan lents, no? Això del periodisme lent ens ho preiem al peu de la lletra, i un cop l'any publiquem una revista en paper, que és especialment pels nostres, també es pot estar a llibreries, però sobretot és pels nostres subscriptors i subscriptores, perquè Crític, a diferència de la majoria de mitjans, la seva font de finançament principal és la gent que el fa possible, els subscriptors i les subscriptores, que amb les seves aportacions, en aquests moments són més de 1.300 subscriptors, doncs garanteixen que el projecte vagi endavant i sigui cada vegada més sòlid i atragui a més gent. En aquests moments les subscripcions suposen més del 50%, jo diria gairebé el 60% dels ingressos de la cooperativa, i és un model que nosaltres creiem que ens permet, que pensem que és molt vàlid, no? En un moment en què la majoria de mitjans doncs, depenen molt o de la publicitat, sobretot de la publicitat de grans empreses, no? Si us mireu la majoria de mitjans grans, no? Veureu que bàsicament doncs, la publicitat de les grans empreses de l'IBEX 35 copa les pàgines, no? o de les subvencions, no? Que és un altre model que també pensem que no hauria de ser doncs, el finançament bàsic dels mitjans. En aquest sentit, doncs, nosaltres posem o incidim molt en aquesta qüestió de que és la pròpia gent la que ens fa possible doncs, que tirem endavant el projecte. I per això ens agrada anar una mica amunt i avall presentant Crític. Mira, ja ha arribat el Ferran. Val? Per això ens agrada anar amunt i avall presentant Crític, presentant el que fem i trobar-nos també amb la nostra gent, subscriptors i subscriptores doncs, que arreu del país. Doncs, què tal? Com anem? Bé, ala, vinga. Doncs els tenim repartits arreu. Som un projecte, som conscients que som un projecte molt encara massa barceloní, val? De fet, hem posat aquest títol avui de el sud de Catalunya i el procés, molta gent ens ha dit el Camp de Tarragona no és el sud, el que passa és que vosaltres tot el que quedi per sota de l'Hospitalet ja penseu que és el sud. Bueno, ara explicarem una mica quina és la idea que tenim de sud, val? Però en tot cas sabem que sí que sabem que som un projecte encara massa centrat en Barcelona i per això doncs, intentem anar fent escapades. No? Hem estat a Girona, a Lleida, hem estat també, ara estem aquí al camp, val? I la idea és anar doncs, fent una mica bueno, expandint, no? La nostra manera de fer i anar-nos trobant amb la gent, comentant i sobretot doncs, intentar generar espais doncs, de debat, de xerrar tranquil·lament una estona, no? De poder parlar amb persones que tenen coses interessants a dir i que al mateix temps també generi una mica de debat amb els que heu vingut, no? Que pugui enriquir tot això.